Avui fem un senzill però boníssim risotto amb gambes. Utilitzarem els caps de les gambes per fer un brou de marisc, perquè ara en aquests moments s'està acabant de fer el brou de peix que hem fet també expressament per avui. Però bé, només necessitarem arròs carnaroli, una ceba, un tomàquet, un parell de grans d'alls i 10 gambes vermelles. Això són mides per 2 persones. Al final posaré les mides per 4. Ja tenim el brou de peix fet, brou de peix vermell, i ara hi afegirem els caps de les 10 gambes. Si fóssiu 4, doncs serien 20 gambes d'aquestes vermelles petites. Les he comprat congelades, però que estan brutals. Ara hi fico el cap, els xafo bé i ho deixem bullir 20 minuts per tenir un brou de marisc. Veieu, aquí hi ha els caps, hi ha tot el suquillo, aquí s'ha de retirar greix, però això ara ha de bullir durant 20 minuts i després reposar 20 minuts més. Ara, abans de saltejar les gambes, per començar a fer el sofregit, hem de treure'ls els intestins, perquè si no després ens podem trobar una sensació desagradable. Amb una pinça feu així, amb compte, i ho traieu. Veieu? Això, fora. Això, quan ens ho mengem, és molt probable que noteu com una mena de sorreta, potser, doncs seria això. Això vol dir que no us ho han tret. No és difícil, de vegades es trenca, com aquí, però si busqueu bé ho podeu tornar a trobar. I ara res, el saltejarem una mica per enrossir-ho i farem el sofregit. I comencem daurant una dent d'all fins que estigui ben rossa. El retirarem, després utilitzarem aquests alls i aquí ara saltejarem breument els cossos de les gambes i els hi traurem les closques per aprofitar-les en el brou. Enrossim aquestes gambes, les saltegem una miqueta per deixar en l'oli el gust de gamba amb el qual farem el sofregit. Quan tinguem la ceba d'aquesta manera, serà el moment d'afegir-hi el tomàquet. I després de 10 minuts llargs o un quart, el tomàquet està així, i ara en aquest moment hi afegirem l'arròs, l'ennacararem, que és barrejar-lo bé amb el sofregit, i d'aquí una mica començarem a mullar amb el brou de marisc, que està acabant de reposar. I aquí tenim l'arròs ennacarat, i com us dèiem, ara començarem a mullar amb el brou de gamba vermella. Mullem amb el brou de gamba vermella, ho hem salat una miqueta. Remenem així de tant en quant, no cal estar tota l'estona remenant d'aquesta manera, però una miqueta sí. I ho anem fent per tandes. Ara deixem que s'evapori el líquid, tot el brou, i quan torni a estar sequet en tornem a posar una altra cullerada. I després ja mourem bé la cassola per donar-li el toc definitiu al risotto. Ho veieu, això ha reduït bastant, o quasi bé, però encara hi ha espai perquè es redueixi una mica més abans de mullar-ho de nou. Ja tenim l'arròs cuit, aproximadament uns 15 minuts hem estat remenant. Ara arriba el moment de posar-hi la mantega, també aprofitarem per posar-hi les gambes. Hi posem la mantega i el treballem, ben treballat. Paral·lelament farem a la planxa un parell de gambes per la decoració i aquells alls que hem deixat del principi. Els rostirem una mica més. Arriba el moment de fer el mantecato. Repartim aquests trossos de mantega aquí. I ara és el clau. Hem de remoure a la vegada que movem la cassola. Veieu així?
sense parar. Agafarà el rotllo aquest més amb mantega, més mantecat de l'arròs, i no hi posem risotto, no hi posem formatge ratllat, ni parmesà, ni pecorino, ni res, perquè normalment amb el marisc no es fa. Aquí hi posem la gamba, que hem saltejat abans, i aquí tenim aquest magnífic risotto de gamba vermella emplatat, i hem afegit al final una vieira. Però bueno, això ha sigut un regalet de darrera hora.